Per més que els diaris afirmin que els qui manen són els únics veritables representants de la divina providència, per més que la televisió i la ràdio dilueixin els mots al bany Maria del grotesc més inqualificable, tu cada matí fes professió de dubte i no deixis d'escriure. No solament per poder-te reconèixer sense vergonya en la imatge que et dona el mirall a l'hora d'afaitar-te, sinó perquè no se t'esfullin entre les mans els gladiols que aculls cada capvespre, els anys que endreces dins d'un calaix tancat amb doble clau. Escriu i dubta, per més que els diaris, la televisió i la ràdio afirmin, dilueixin.